estem molt contents perquè és un nou servei per la ciutat. A Viladecans està tenint la incorporació de moltes empreses que són seus corporatives, que tenen moltes persones que venen diàriament a la ciutat, i el tenir serveis com aquest hotel, el que et dona és un nivell de qualitat també per poder acollir visitants. També serà un motor d'activitat econòmica perquè té capacitat per organitzar convencions i, per tant, una peça més en crear un espai molt divers amb activitat econòmica que generi nous llocs d'ocupació a Viladecans. La elección de la plaza de Viladecans básicamente responde a dos preguntas, por así decirlo. La primera es, estamos cerca de Barcelona. Esto nos da un gran impulso, sobre todo con ferias, congresos que hay en la propia ciudad de Barcelona, y estamos muy bien conectados en Sants con la estación del tren, y después por la propia ciudad de Viladecans y el impulso que tiene económico con el parque empresarial que está creciendo.